avui som 60 treballadors, per tant som 60 persones, 60 famílies que ens dediquem a donar suport al model de negoci, al projecte ADN. ADN és d'aquelles empreses on la gent s'acaba jubilant i això és un valor afegit molt notori en el sentit de dir que la gent pot trobar el seu lloc professional i que el pugui acompanyar durant una etapa llarga a la seva trajectòria professional. I això representa un projecte professionalment atractiu on hi ha innovació de producte, on hi ha una acció comercial i un repte empresarial, però alhora també una cura i un respecte a la conciliació familiar, al respecte a les persones, que nosaltres ho hem aconseguit durant 75 anys i que a dia d'avui siguem 60 professionals involucrats, compromesos i entregats en el projecte, és el principal valor. Un dels nostres valors afegits és la confiança del nostre client, no? I aquesta confiança no la guanyaríem si no tinguéssim professionals al darrere compromesos en buscar solucions i donar resposta a les necessitats dels nostres clients. Per tant, el nostre valor principal és el compromís dels nostres treballadors.